3, 2, 1, gas. Esquerra 3, bona 20. I dreta 3, bona 15. Esquerra 5, 10. I dreta 6, 10. I dreta 3, bona 25. Esquerra 4, bona 10. I esquerra 5, bona 30. I dreta 5. Més esquerra 4. Més dreta 6, 10. I dreta 5, esquerra 4, bona. Per dreta 4. Per esquerra 3, xicant recta. I dreta 4. Per esquerra 5, 15. I dreta 5, 25. I esquerra 6, 25. I esquerra 7 per dreta 3, frenada, 35. Molt bé. Dreta 3, 35. Esquerra 4 per dreta 3, 15. Dreta 3, 15. I esquerra 3, bona. Per dreta 4. Per esquerra 5, 30. I esquerra 5, 30. I dreta 5, 15. I esquerra 5, resant pel mig, 30. Resant pel mig, 30. Dreta 5, llarga, 40. I dreta 6, 30, no aixequis. I dreta 5, 25. Esquerra 6, 25. Dreta 7, 65, a fondo. Esquerra 6, 65. I esquerra 6, frenar, 10. Per dreta 5, 15. I esquerra 7, més dreta 5, 15. I esquerra 4, 40. Dreta 3, 25. I esquerra 4, 30. I dreta 7, 50. Resant pel mig, 50. I dreta 7, 75. Tope. I esquerra 4. Per dreta 4. Tranquil, Enric. Tranquil, va. No ha passat res. Esquerra 5, 15, no vulguis recuperar, eh? Esquerra 4, 60. Dreta 5, 105. Esquerra 6, 100. I dreta 7, frenar per esquerra 4. Frenar per esquerra 4, 25. Esquerra 4, 20. I dreta 3. Per esquerra 3. Per dreta 3. 105. Esquerra 4, llarga, 45. I esquerra 5, passa 4. 5, passa 4, 100. Al fondo, esquerra 8, per dreta 3. Per dreta 3, llarga, bona. Per esquerra 4, 15. I esquerra 3, 10. I dreta 5, 40. I dreta 3, bona, 20. Molt bé, va. Dreta 6, més esquerra 6, 35. I esquerra 3, 85. Esquerra 6, 25. I esquerra 6, més dreta 5, 35. Esquerra 6, 35. I esquerra 4, molt llarga, 30. Dreta 4, bona. Per esquerra 5, 80. I dreta 4, passa 3, 85.
4, passa 3, 85. I esquerra 3, 30. I dreta 3, 10. Esquerra 4, 15. I esquerra 3. Per dreta 3. Per esquerra 4, llarga. Per dreta 5. Per esquerra 5, llarga. Més dreta 3, doble. Dreta 3, doble. 25. I esquerra 5. Més dreta 4, 15. I esquerra 3. Més dreta 3, 10. I dreta 3, 15. I esquerra 4, 35. I esquerra 2, 10. Esquerra 2, 10. Dreta 4, llarga, 25. Esquerra 4, bona. Més dreta 4. Més esquerra 4, bona. Més dreta 4, 35. I esquerra 4, llarga. Per dreta 3, 25. Dreta 3, 25. Esquerra 4, bona. Més dreta 3. Més esquerra 3. Més dreta 3, llarga, 45. I esquerra 3. Més esquerra 4, bona. Més dreta 4. Més esquerra 4, 40. I dreta 3. Més esquerra 4. Més dreta 4. Més esquerra 5. Més dreta 3, 45. I esquerra 3, 25. I esquerra 6, més dreta 4. Més esquerra 6. Més dreta 3, llarga, 15. Esquerra 3, 65. I dreta 5, 20. Dreta 6, 20. I dreta 3, bona, 25. Esquerra 2, bona, 20. 2. I dreta 5, per esquerra 3, bona. I dreta 7, 15. Esquerra 6. Més dreta 4. Més esquerra 3, pel mig fins al senyal. Esquerra pel mig fins al senyal i dreta 4, 10. I dreta 4, 65. I esquerra 4, 40. I dreta 5. Més esquerra 5, 50. I dreta 4, llarga. Més dreta 5, 15. Esquerra 4, 25. I esquerra 4, llarga. Per dreta 4, pel mig. Dreta 4 pel mig, 25. I esquerra 3, ràpida, 80. I dreta 4. Més dreta 4. Per esquerra 3, llarga, sobre, 80. I dreta 4, llarga, ojo, passa 3. Llarga, ojo, passa 3. Per esquerra 3, 80. I dreta 4, bona, 80.
Dreta 4, molt llarga, 25. Molt llarga. Esquerra 3. Vale. Més esquerra 3, ràpida 100. I ojo, dreta 4, bona, 65. I esquerra 6, 20. I dreta 6, 15, frenant. Esquerra 4. 20. I dreta 4, llarga, 80. Vale. Va, tranquil.